La matèria orgànica suposa una part molt important dels nostres residus diaris. Estem parlant de restes de menjar o de restes vegetals que provenen del nostre jardí o de l'hort, com gespa i fulles. Tots aquests residus orgànics els hem de separar i posar-los al cubell marró. D'aquesta manera podrem iniciar un procés que al cap d'un temps ens permetrà aconseguir compost, un adob natural de gran valor. Els passos per convertir els nostres residus orgànics en compost els podem fer directament a casa nostra amb el que anomenem autocompostatge. El compostatge en piles és la forma tradicional i es barregen les restes de la cuina i restes vegetals en una pila sobre el terra. L'altra opció és utilitzar un compostador i n'hi ha de diferents tipus, de fusta, de plàstic o en reixa. Tots tres es col·loquen al jardí o a l'hort. Però també podem fer l'autocompostatge amb un vermicompostador, un recipient on hi afegim uns cucs en vermells que ajuden a convertir la nostra fracció orgànica en compost. Si l'autocompostatge el fem tots sols a casa nostra, parlem de compostatge casolà, però també ens podem ajuntar amb veïns o fer-ho en espais col·lectius com a l'escola. En aquest cas es tracta de compostatge comunitari i compartim la pila o el compostador. Per aconseguir un compost de qualitat i evitar problemes com les males olors, hem de seguir alguns consells. A banda dels residus orgànics, hi haurem d'afegir també restes vegetals. Tot el material s'ha d'airejar i tenir les condicions d'humitat i temperatura adequades. La mescla s'ha de voltejar sovint i s'ha de recollir el compost quan està madur, normalment a partir de 6 mesos. Si ho fem correctament, al final obtindrem un compost que ens servirà de fertilitzant per les plantes, per l'hort o pel jardí. A més, l'autocompostatge permet gestionar la matèria orgànica en origen, ajudant a reduir la quantitat de residus que cal recollir, transportar i gestionar en instal·lacions de tractament. Haurem ajudat així des de casa nostra, el veïnat o l'escola, a tancar el cicle de la matèria orgànica. Els nostres residus, la nostra responsabilitat.